Bueno, parlem ara del bolero de l'Home Insomne, que dona títol al disc, que va ser una cançó que vaig fer per a un projecte en concret amb les meves amigues, les 6 deus per al poeta, i vam preparar per a un concert aquell, una peça per a fer alguna cosa amb elles. I després, pues, bueno, això en principi no anava per al disc i al final es va tornar, pues, diguem, l'arrel de la resta del treball, no? Arrel d'això, pues, es va anar configurant tot el repertori. És un bolero que té una lletra de caire reivindicatiu i tal, cosa que no sóc jo practicar molt en les meues lletres perquè m'agrada separar prou les coses. Però en este cas, pues, bueno, m'ha vist així de l'ànima i pensava que, bueno, que no estava mal que fora part d'aquest repertori, d'aquest disc. Bolero de l'Home Insomne. Aquell que castiga un poble mentre el poble dormia, jo dic que és un miserable que vorà apuntar el dia en què despertarà del somni i tastarà la fel amarga d'aquell poble que sota el seu jou patia. S'escolta la remor d'un marejol i un home prem el puny. Desperta tribolat per un mal son amb llàgrimes als ulls. I en tres llençols rebuscarà la tèbia mà que espera el senyal. Semblava que dormia al seu costat, però ja feia temps que estava desperta. S'escolten en la cambra dels seus fills rialles, jocs d'infant. I en la foscor ressonen veus dels avis que la festa ben desperts, pendents de tot allò que va corrent, i escolten els veïns que també van obrint-se els carrers amb ànimes mogudes d'un impuls no grit ja feia temps. I sense el pare, sense el fill, esquena contra esquena mirant fill i muscle contra muscle flor d'estiu que perfuma els carrers que estem. Que jo ho faré per tu,
petita pàtrida mundialista, pa qui vulgui entendre. Vale.